Doncs bé, començarem a iniciar el repic de campanes d'inici de festa, de les festes de Sant Rarimi. Ara nosaltres comencem a les 7 i darrere nostre ja comencen tots els actes que s'han de fer. Ho farem les 3 campanes a la vegada, seguint el mateix ritme. Pam, pam, pam. Iniciaran les 3 campaneres que hem acabat de fitxar. Molt divertit i és una cosa nova. I després nosaltres ja la farem repicar totes les campanes, voltejar la Rarímia, brandar la campana de Sant Pere i repicar la Llorença. Nosaltres li diem el toc de festa major. Vinga!